Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus. Un dia més ens trobem per conèixer històries amb tot el territori lleidatà, de la Plana als Pirineus. Avui, per exemple, coneixerem la Senterada, que durant el confinament un grup de persones van decidir cultivar el seu propi hort per abastir-se de productes de la terra. Una iniciativa que a dia d'avui encara continua i ho veurem tot seguit. A la capital de la Noguera visitarem la primera botiga de Càritas, que té com a objectiu promoure l'economia circular. I des d'Alcarràs parlarem d'un tema que ens preocupa molt, la nova temporada de recollida de fruita. Comencem. Plantar un hort, cuidar un jardí, són coses que un pot fer a casa seva, però pocs s'imaginen que també es pot fer en un poble sencer. I això és el que hem fet els veïns i veïnes de Senterada. Ho van començar en plena pandèmia i de manera comunitària, i un any després comencen a veure els seus fruits. Avui ens explicaran com s'ho han fet. Aquesta botiga que tenim aquí al meu darrere és la primera botiga de moda rec que s'inaugura a la comarca de la Noguera. Càritas Urgell ha inaugurat recentment aquest establiment que busca promoure l'economia circular, així com també la reinserció laboral. S'apropa la campanya de la fruita i, per tant, l'arribada en massa de treballadors del camp. Previnguts per l'experiència de l'any anterior, els alcaldes del Baix Segrià plantegen, entre altres mesures, un pla de vacunació específic per a temporers. Com es prepara l'Ajuntament d'Alcarràs per viure aquesta campanya? En parlem en una estona a Connecta Lleida Pirineus. Històries boniques. Fa poc més d'un any, els veïns i veïnes de Senterada, al Pallars Jussà, vivien o sobreviuen com tothom, confinats a casa. Alguns, des de les seves llars, podien observar el riu Flamisell i les parcel·les que voregen, que els darrers anys havien anat quedant abandonades. Aquestes dues realitats són les que van decidir ajuntar una veïna del poble per tal de canviar el seu curs. És així com va néixer l'associació Senterada, municipi viu i comestible, que s'ha dedicat a recuperar horts i jardins que abans hi havia al poble. En aquesta tasca s'hi han sumat 130 voluntaris, es podria dir que el poble sencer, i això ha teixit uns vincles que segurament no existien ni abans del confinament. Anem a connectar amb en Jofre Figueres, que està ja mateix, perquè, Jofre, quan se podran començar a recollir aquests fruits? Hola, Mariví. Doncs mira, serà d'aquí uns mesos. Justament ara estem enmig d'un d'aquests horts, d'un d'aquests quatre horts, que ja està tot arreglat, començarà a agafar color d'aquí poc, perquè això, començaran a plantar les hortalisses d'aquí uns 15 dies, ja ho han fet amb les trumfes ara fa poc, i una mica més allà, que ara hi anirem, tenim un galliner. Vull dir que són moltes coses les que s'han anat fent durant tot aquest període, i precisament una de les artífecs de tot això, sinó la que ho va tirar endavant, és la Mireia, que ens acompanya avui. Hola, Mireia, què tal? Hola, molt bé. Una mica, explica'ns, tu ets d'aquí de Senterada tota la vida i com decideixes tirar endavant aquest tros de projecte? Bé, doncs sorgeix en plena pandèmia. Comencem a reflexionar que si no arriba un tràiler ens quedem sense aliments i perdem tota aquesta autosuficiència que havien tingut els nostres avis. I després d'unes jornades de reflexió decidim associar-nos en l'associació Senterada Municipi Viu i Sostenible i treballar l'autosuficiència. I el primer projecte que sorgeix és Senterada Comestible, un jardí d'aliments comunitari. I clar, vosaltres coneixíeu tot aquest món per tirar endavant això? Heu hagut d'aprendre moltes coses molt de cop i volta? Com ho heu fet? Bueno, teníem l'experiència de l'horta familiar, no? Però fèiem una horta convencional, no? I quan decidim crear aquest projecte Centrada Comestible teníem molt clar que volíem fer agricultura ecològica i també un projecte de permacultura, és a dir, fer com uns horts jardins, no? Per això sí, ha sigut clau trobar un enginyer agrícola, que ha sigut possible gràcies a l'ajut de garantia juvenil del SOC, i també l'Escola de Capacitació Agrària ens ha cedit un curs d'horta ecològica amb l'associació ERA, que fa que tots els socis ens puguem formar i estar preparats per fer un bon cultiu. Clar, perquè ara quants socis sou en total? Pues bueno, estem molt contents perquè a Senterada hi vivim 50 habitants tot l'any i som més de 170 socis.
Déu-n'hi-do. I les edats, els perfils, són diversos, també? Bé, des de nens petitets, que tenen mesos, fins a, bueno, els més grans, que tenen quasi 80 anys, sí. I clar, tu d'entrada t'esperaves una resposta tan entusiasta? No, jo pensava que aniríem creixent a poc, i bé, això és una mica... és bo, però per altra banda, pues, per no morir d'èxit i saber les necessitats de tots, pues, bueno, serà complicat. El primer any ja han promès que, bueno, un ancià amb tomates, algun tipus d'hortalisses, però no, que no es pensen que cada setmana podrem tindre tot el que necessiten aquests 170 socis. Clar, i el recorregut, a part de que surtin, acabin sortint tots aquests productes d'aquí, on espereu arribar una miqueta? I també si això es pot reproduir a més llocs, tu creus? Bueno, nosaltres intentem almenys, pues, poder servir aliments ecològics a tots els veïns del poble, almenys a l'estiu, que és quan més producció podem tindre, perquè estem en un lloc que l'hivern és complicat si no tenim una infraestructura considerable, i penso que és un projecte que pot ser replicat a molts altres pobles petits, no? On hi hagi, pues, voluntaris com aquí, que cada dia tenim socis que estan aquí treballant la horta. Doncs gràcies, Mireia. Anem a conèixer precisament aquests voluntaris que venen aquí cada dia. Un d'ells és l'Antònia. Hola, Antònia. Bona tarda. Vostè ve aquí sovint i què li aporta venir aquí? A veure, quasi podria dir que m'aporta la continuació del que m'he dedicat tota la meva vida, que jo m'he dedicat, entre altres coses, a la cura de les persones. I el fet de que la Mireia ens expliqués aquest projecte, a mi em va suscitar que podria desenvolupar aquelles coses que m'agraden, que és la cura. La cura, en aquest cas, seria, pues, doncs, la cura dels ciutadans, bueno, els pobletans de Senterada, en què tindran unes verdures ecològiques. Seria un poble sostenible en el sentit de que possiblement la gent s'entusiasmaria i vindrien més ciutadans a viure aquí a Senterada. I l'altra cosa, la Mireia també té un projecte de recuperar llavors i plantes i arbres fruiters autòctons. Per tant, és tenir cura de la vegetació pròpia d'aquest terreny, d'un terreny prepirineu, i que realment això a mi m'entusiasma. Gràcies, Antònia, per transmetre aquest entusiasme. I precisament el que comentàvem abans, una de les coses que s'està fent ara justament, en aquests moments, és arreglar el galliner. Ho està fent en Carles. Hola, Carles. Bueno, l'equip d'en Carles, el Josep Maria, Benito, a Natàlia... Tota una colla, no? Dos o tres, som cinc i sis, també. I exactament quina feina hi ha darrere de tot això? Bueno, doncs a partir de tot el material que Benito ens ha subministrat, que tot és reciclat i aprofitat, fins al que veus ara, excepte les rodes, tot és cost zero. I això estarà acabat d'aquí quan? Si tenim el material aquí, tres dies es podria acabar. Perquè hi ha molta feina que no es veu, que és de regruixir, tapar per dins... que no hi hagi cantos, arestes, que els animals els puguin fer mal, pintar tot el terra i a sobre veure si s'hi posa una xapa per netejar-ho i un forat a sota per escombrar i netejar i que caigui la brutícia fora. I després les gallines, quan han d'arribar? No ho sé, aquí la jefa. Aquí ja hem de preguntar-ho. Manda la Mireia. Quan estigui acabat ja podria... Bueno, de fet, després s'ha de ballar tot perquè no se'ns escapi d'aquest camp. I poca cosa més. Bueno, però sempre hi ha coses a fer, no? Vull dir, la feina és contínua. Sempre hi ha coses a fer i tota aquesta feina que estem fent és la feina inútil, o sigui, és la feina prèvia per acabar fent allò que volem fer, que és que les gallines posin ous i el conreu, pues, produeixi, no? Però tot això, clar, és infraestructura necessària mínima per poder fer. Bé, doncs gràcies, Carles. I real que comentàvem, un projecte que realment il·lusiona i que amb aquestes coses que potser el Carles ens deia que eren inútils, realment és el que li donen gràcia i fan que sigui realment transformador tot aquest procés, aquestes vivències que hi ha entremig, per acabar fent que això, doncs, tiri endavant i realment tingui un impacte en tanta gent d'aquí a Senterada. Ai, quantes Mireies Fonts hi hauria d'haver-hi al món perquè fos tot una miqueta més sostenible, perquè no solament ha tingut aquesta iniciativa, n'hi ha tingut d'altres per recuperar també rutes de la Vall Fosca, o sigui que realment felicitats a tota la gent de Senterada, a tots els voluntaris que fan possible aquest hort per abastir-se. Gràcies, Jofre. A 8:45 del vespre comencen Notícies Lleida amb Núria Sirvent. Anem a conèixer quins seran els titulars d'aquesta tarda. Núria, què tal?
Molt bona tarda, companys del Connecta Lleida Pirineus. Avui al Notícies Lleida parlarem, entre moltes altres coses, dels beneficis del programa de gent gran de la Fundació La Caixa, que des de la tardor es desenvolupa en format virtual. Es tracta d'una sèrie de tallers que han estat creats per a cobrir necessitats derivades de l'actualitat, com ara tallers per aprendre a fer videoconferències, a comprar per internet o per saber utilitzar el canal La meva salut del sistema sanitari català. Nosaltres hem assistit a una de les activitats del taller d'exercici físic, com veieu, i hem comprovat com els seus usuaris han millorat en aspectes de la seva vida quotidiana, com ara cordar-se les sabates o sociabilitzar en aquests temps tan complicats. També us parlarem de l'IRB, de l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida, que busca voluntaris i voluntàries de més de 25 anys per participar en un estudi sobre la presa de decisions. Les proves, que són individuals, analitzen l'impacte de diversos estímuls a l'escorça frontal a través d'una sèrie d'electrodes que permeten registrar l'activitat cerebral. I què faran amb els resultats d'aquestes proves? Doncs, un cop acabada aquesta fase, es procedirà a elaborar una base de dades per la seva anàlisi. En breu us ho explicarem amb més detall. I coneixerem també històries tan curioses com la del ramat d'ovelles que pastura els aiguamolls de Rufea en el marc d'un projecte antiincendis. Aquesta setmana hi començaran a pasturar 800 caps que s'encarregaran de contenir la vegetació de la zona per evitar la propagació d'incendis. L'ús d'aquests terrenys per a la ramaderia va ser una iniciativa de la Paeria, que al març va treure a subhasta aquesta activitat agrària a Rufea. El ramat estarà per aquest paratge durant tot el mes i l'objectiu és mantenir, com dèiem, un ramat més petit durant la resta de l'any. I en esport sabrem quan li costarà econòmicament jugar el primer partit d'eliminatòria del play-off d'ascens a l'Aleport al CB Pardinyes. Són milers d'euros que hauran d'assumir quan encara no té ni cobert el pressupost ordinari. També veurem com el Vilassana es prepara el que serà l'últim partit de la temporada al municipal, perquè ja salvades des de fa unes setmanes, només els hi queden dos partits de Lliga. Tot això i molt més, doncs d'aquí una estona, Notícies Lleida, recordin, a 8:45 del vespre. Fins ara. Doncs gràcies, Núria. D'aquí una estoneta podrem veure aquesta i altres informacions. Ja sabeu que cada tarda ens encanta viatjar i conèixer històries, històries que ens marquen, com per exemple la que ara vindrà des de Balaguer i ens l'explicarà el Gerard. Càritas Urgell ha obert aquesta setmana una botiga Moda Re. Sabrem de què es tracta. És un projecte que té l'objectiu de promoure l'economia circular a partir del residu tèxtil i alhora generar llocs de treball i la inserció d'aquestes persones. Gerard, bona tarda, com estàs? Hola, bona tarda, Mariví. Doncs molt bé, aquí a la botiga que recentment s'ha inaugurat, es va inaugurar ahir, i podem trobar roba, podem trobar tot d'estris de segona mà. És un projecte, com dèiem, per fomentar l'economia circular i també per la reinserció laboral. Perquè puguem entendre tots com funciona aquest projecte, tenim a la Marta Fortuny, que és la coordinadora general de Càritas Urgell. Bona tarda. Hola, bona tarda. Perquè puguem entendre tots què és Moda Re. Moda Re és una botiga de roba de segona mà i d'objectes usats. La propietària és l'empresa d'inserció Nogorapats, que dirigeix Càritas d'Urgell. I Moda Re és una marca registrada a nivell de tota Espanya, de Càritas Espanyola. I el que pretenem és la inserció laboral a través de la venda d'objectes de segona mà i de roba usada. Què hi podem trobar a la botiga i d'on prové tot aquest material? Aquí a la botiga podeu trobar tot tipus de roba per totes les edats, des de nadons a persones joves a persones grans. Després hi podeu trobar objectes i parament per la llar i objectes de decoració. D'on prové tot això? Tot això prové de donacions d'empreses i de particulars. La donació de particulars ho fem a través la roba, a través de la recollida que fem a través dels contenedors que tenim arreu del territori. Tenim una xarxa de contenedors de 90 contenedors que ocupen tot el territori del Bisbat d'Urgell, i els objectes els recollim a través dels 5 centres d'activitats que tenim també ubicats en 5 llocs estratègics del nostre bisbat i també a la seu que tenim a la seu d'Urgell. Si et sembla, parlem una mica del projecte per començar. Per què s'ha decidit obrir la botiga a Balaguer, que és la primera de la comarca de la Noguera? Bé, vam decidir obrir el projecte aquí a Balaguer perquè nosaltres ja fa més de 16 anys que vam obrir la primera botiga a la seu d'Urgell. És a dir, que no és un projecte novedós per nosaltres, sinó que ja tenim una experiència, i per nosaltres les botigues
botigues són un recurs per poder formar i acompanyar persones amb risc d'exclusió social, per poder-los inserir al món laboral amb una experiència real de feina, on mentre estan amb nosaltres els hi fem una formació al mateix lloc de treball. Ens vam decidir per Balaguer, perquè aquí a Balaguer també tenim un centre d'activitats de Càritas, on portem a terme un programa de laboral, on estem acompanyant persones que busquen feina i que millorar la seva ocupabilitat, i vam creure convenient d'ampliar la xarxa de botigues cap a Balaguer per poder donar una sortida a totes aquestes persones que estem acompanyant des de Càritas. Referent al tema de la reinserció laboral, quan heu rebut moltes sol·licituds per poder treballar aquí a la botiga? Per poder treballar a la botiga no és un projecte obert que podem rebre sol·licituds, sinó que forma part d'un itinerari. Les persones que accedeixen a aquest lloc de treball procedeixen del nostre programa laboral de Càritas, com us deia abans, inicien un itinerari de formació individualitzat, i llavors aquells candidats que veiem que estan preparats per poder entrar a treballar amb una experiència real laboral, són candidats per poder entrar a treballar aquí a la botiga. Sí que les persones que es troben en situació d'atur o que volen millorar la seva ocupabilitat es poden adreçar a les instal·lacions de Càritas que tenim al centre Sant Domènec d'aquí de Balaguer, i en els casos que es cregui convenient finalitzar el seu itinerari, una possibilitat és acabar amb una experiència real aquí a la botiga de Moda Re, que hem obert a Balaguer, i que l'objectiu principal és aquest, no? Poder formar i poder acompanyar i poder inserir a persones que estan en risc d'exclusió social i que tenen dificultats per poder entrar al mercat ordinari de recerca de feina. Vale, moltes gràcies i molta sort en aquest projecte. Moltes gràcies a vosaltres. Seguim. La Faride és una d'aquestes persones que està tenint una segona oportunitat gràcies a aquest projecte. Està treballant ara, que la tenim aquí ordenant, però ens cedirà dos minuts perquè ens pugui explicar una mica la seva situació. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. ¿En qué situación estabas antes de entrar aquí? Mira, tengo poco tiempo que llegué aquí y me encontraba ya tiempo sin desempleo. Acudí a Cáritas para la oportunidad de buscar un trabajo. Ellos me dieron la orientación y asesoramiento, cómo buscar trabajo, estudiar el idioma. Y bueno, ahorita que abrieron la tienda, me han dado la oportunidad, vino una entrevista y me han dado esta oportunidad para trabajar aquí. Bien, ¿estás contenta trabajando aquí? Es una buena segunda oportunidad, ¿no? Muy contenta, porque me gusta la tienda, me gusta lo que es, como es, reciclan todo el proyecto social que tiene Càritas. Vale, pues muchas gracias. Gracias. Bé, aquest projecte va de segones oportunitats per la gent, també pels objectes. Qualsevol cosa, qualsevol projecte que tingui a veure amb això, doncs serà sempre benvingut. Doncs sí, perquè a més d'aquesta manera evitem molts residus i a més tenim aquesta segona oportunitat. Qui sap si pot trobar algun objecte que està buscant des de feia molt de temps. Gràcies, Gerard, per la iniciativa i per donar-la a conèixer avui al Connecta Lleida Pirineus. Moment de fer-vos la proposta cultural de cada dia, perquè avui a les 8 de la tarda a Tàrrega podeu veure una obra de teatre, IME, que al carrer de la companyia d'Ara, que porta en escena la visió demolidora sobre l'addicció a les pantalles i de com l'excés de la comunicació paradoxalment ens pot acabar aïllant. Reflexions que aboquen en aquest muntatge, comèdia profètica sobre què passaria si caiguessin tots els servidors. I la nostra darrera parada d'avui és al Baix Segrià, en una de les zones productores més importants de fruita dolça de les comarques de Ponent. Per això, avui anem a Alcarràs, per conèixer com un municipi es prepara de cara a aquesta propera campanya. Allà tenim el nostre company Josep Cambrai. Bona tarda, perquè avui parlarem precisament d'allotjaments específics per a treballadors amb Covid, no és així? Bona tarda, Mariví. Doncs sí, ens trobem a l'allotjament municipal El Saladar, on s'hi afegiran diversos mòduls amb capacitat per a 32 persones, que és on s'hi posaran en aquests nous espais la gent amb contacte de Covid. Per saber més, tenim amb nosaltres a l'alcalde d'Alcarràs. Bona tarda, Jordi. Bona tarda. Com esteu preparant des de l'Ajuntament per fer front a aquesta nova campanya que comença ja en breus? Bé, agafant tota l'experiència que tenim de l'any passat, de com va evolucionar tot, hem tornat a habilitar uns espais com aquest allotjament que heu vist, que és per a
per garantir els espais, doncs, als habitatges, no? Aquelles empreses agrícoles, doncs, que no poden garantir l'espai dels seus treballadors, els seus habitatges, aquí, doncs, oferirem que tinguin aquest espai amb els dormitoris que veureu i el seu menjador, el seu espai. Després, paral·lelament, també condicionarem 8 mòduls prefabricats, que hi haurà per 32 places, pel tema dels confinats. Si tenim un rebrot, estem preparats, doncs, per acollir, doncs, els confinats i poder continuar amb la campanya, doncs, normalment. Després també, ara darrerament, que va passar, doncs, el divendres i dissabte passat, també tenim el centre de vacunació massiu a les escoles velles per poder anar vacunant, doncs, a la població tant a la població del Carràs com a les poblacions veïnes, doncs, que això farà que com més vacunes arribin, doncs, més protecció, doncs, tindrem per fer front al Covid. Molt bé, Jordi. Ara tornarem a parlar amb tu, no marxis gaire lluny. Des de l'Ajuntament heu de rebre a tota aquella persona que vol treballar, diguem. Us preocupa que la campanya d'aquest any sigui més complicada que la d'any passat? Hola, bones tardes. A veure, esperem que no, perquè, bueno, ja portem una experiència de l'any passat de la campanya, crec que la vam portar bastant bé des de los pagesos, i enguany, doncs, crec que encara gràcies a les vacunes i això, antes podem arribar a poder portar una campanya molt millor, i les problemàtiques que hi va haver, les que sempre n'hi ha de l'any passat, aquest any que n'hi siguin. Doncs moltes gràcies, ara tornarem a parlar amb l'alcalde. L'habitatge que esteu veient ara mateix, com ha dit, no és per aïllar els casos de Covid o de contacte, sinó que hi hauran habilitats els nous mòduls que es faran per a amb 32 persones, no? Havíem dit. Correcte, pel tema dels confinats, de les persones confinades, hi ha 32 places, de l'allotjament comptem, doncs, amb 96 places. Uh-huh. Preveieu habilitar algun altre espai a part d'on estem ara mateix? Bé, com que l'any passat, doncs, vam entrar, doncs, bastant en crisi amb el confinament municipal i el rebrot que vam tenir, tenim un altre espai també que allà hi haurà, doncs, prop per, si fos per confinament, també d'unes 30-40 places, que és l'antic allotjament, doncs, que continua estant preparat, doncs, amb llits, les cuines, tot preparat com a retent de si tinguéssim un altre rebrot, que esperem que no. Bé, esteu preparadíssims aquest any, després d'haver viscut tot el que es va viure l'any passat, les previsions les teniu controlades, però pot passar qualsevol cosa, no? Bé, el que estem és mirant cada dia, sí que ara amb el que és el Departament de Salut anem molt coordinats, tenim informació al dia de la evolució localment dels casos que puguem tenir de positius, i això ens donarà una miqueta de marge per actuar en conseqüència amb això, i esperem i desitgem que arribi on les vacunes, puguem vacunar el màxim de població i els que volem, la gent essencial, per no tenir cap altre rebrot. Doncs moltes gràcies, Jordi. Anem a parlar ara amb el sector de la pagesia, que és un sector, podríem dir, essencial. Vosaltres creieu que és indispensable, no?, aquesta vacunació específica? Clar, nosaltres som sector essencial. Nosaltres no podem parar de treballar perquè tenim una fruita que collir i tal. Aquesta vacuna, el que estem demanant, primer de tot, és que vacunen el personal fixe que tenim a les nostres empreses i al propi agricultor, perquè sense aquest personal no pot tirar l'explotació en banda. Uh-huh. Llavors, també, si no hi ha prou test vacunes, doncs fer un cribatge a tota la gent que vagi arribant a les nostres explotacions, per donar-nos també una seguretat. A veure què es podrà fer. A part de les vacunes, com preveieu que anirà la temporada i quines mesures teniu previstes? Bueno, aquesta temporada l'esperem no tan complicada com la passada. Hi ha menys producció a causa dels efectes de la gelada i tenim tots els temes i la coordinació, ja tenim la pràctica de l'any passat. El que preveiem, com l'any passat, partir colles, diferents finques i no trobamos diferents horaris i vigilant molt. Clar, has nombrat les gelades. Aquest any han afectat de manera molt greu a la producció general. Llavors, això significa que hi haurà menys treballadors, també. Correcte. Enguany de treballadors farà falta molt menys personal. Per això, quasi tots els pagesos ja tenim el nostre personal que repeteix any rere any, i personal extra no creiem que ens en faci falta.
Molt bé, moltes gràcies, Sergi. Doncs bé, Mariví, aquestes són les preocupacions i els plans que ens transmet la pagesia i l'Ajuntament d'Alcarràs. Anirem veient com evoluciona la pandèmia i quins canvis hi podrà haver respecte a aquestes mesures previstes. Molt interessant, Josep, tot el que ens has explicat, perquè realment ens afecta a tota casa nostra, a tot el nostre territori, i hem d'estar preparats. Moltíssimes gràcies, Josep Cambray. I acabem el programa. I com ho fem? Doncs avui és el Dia Internacional del Petó, amb una de les escenes de la pel·lícula Cinema Paradiso, on els protagonistes, doncs, el protagonista Totó ha crescut amb la màgia del cinema i la seva gran amistat amb l'Alfredo, el projectista del Cinema Paradiso, on li regala, ja en edat adulta, tallades les escenes de petons que no va poder veure en la seva infantesa. La música, amb el Canto del Loco. Amb besos. Fins demà. Entiende por qué has salido a la calle tú tan fresco y dime por qué te has tirado tres horas en el espejo pa' ponerte guapo, ese guiño de ojos sin complejos.